alumnes de primer de batxillerat de literatura universal i ara ens farem una sèrie de preguntes. Quin és el darrer llibre que has regalat? El darrer llibre que vaig regalar va ser de l'octubre i vaig regalar a ma mare per el seu aniversari i a la Catedral del Mar d'Ildefonso Falcones i bàsicament anava a la vida d'un jove que vivia a Arnau a la Barcelona del segle XIV. I bàsicament a través d'aquest personatge poden conèixer com era la societat en aquell moment i els abusos que la noblesa feien als temporals. Quin llibre no t'has pogut acabar de llegir? El llibre que no vaig acabar de llegir l'estiu passat era La xica del tren de Paula Hawkins. En teoria era un misteri, però he llegit llibres que realment no ho eren i eren molt més interessants i vaig llegir 5 pàgines i no m'ha agradat gens. I un llibre que trobis que està sobrevalorat? Aquest llibre no l'he llegit, però 50 sombres de Grey, perquè s'ha fet increïblement famós i per lo que sé i el que m'han contat, els personatges són increïblement estereotipats, realment no hi ha gaire interessant que diguem, xerra simplement del sexe i els fetitxes i tots aquests temes, que sí que crec que és positiu, però a la vegada crec que està increïblement sobrevalorat. Moltes gràcies. Bé, ara ja te faré una sèrie de preguntes. La primera és, segons tu, quina és la millor adaptació cinematogràfica d'un llibre? Pues jo aquest llibre no me l'he llegit, però m'ha xerrat molt bé d'ell i tot és Harry Potter. M'han dit que el llibre, tant el llibre com la pel·lícula està superbé i la veritat és que em fa molta gana de llegir-ho perquè les pel·lícules ja me les he mirades i ara començaré aquest estiu a llegir-me un poc la saga. I quin és un llibre que no recomanaries a ningú? Jo, sincerament, és un llibre que he llegit a l'escola, el Fuente Ovejuna. Trobo que és un llibre molt complicat d'entendre, el millor, i a mi no m'ha agradat aquest llibre, la veritat. I ara un llibre que t'agradaria formar part. Vale, aquest també l'he llegit a l'escola i m'ha cridat molt l'atenció, bé, l'estic llegint ara, que és Coneix Borrascoses, que trobo que el protagonista, pues, intenta de qualque manera sobre la vida de l'amo de la casa, bé, m'encantaria ser ell, però així com és i no sé, trobo que és una obra bastant bona per ara, el que he llegit. I ja està. I això és tot. Gràcies.